Saludem ja el Bruno Pérez, que ens espera al Video Wall. Avui per parlar de ciberestafes en català, que això ens ho has d'explicar, què hi juga la llengua en aquest món de les estafes per internet. Però abans deixa'm preguntar-te, perquè sembla ser que han caigut diferents webs de la Generalitat de Catalunya i què ha passat exactament. I ja que parlem amb aquest llenguatge de que han caigut diferents webs, Bruno, què vol dir que cau una web? Exactament què passa quan cau una web? Mira, quan cau una web és que no funciona i aquests tipus d'atacs es diuen atacs DOS, que es diu denegació de serveis. Això ha sigut un atac, també? No és un atac malintencionat, però sí que han tingut aquest atac, i ho entendràs de seguida. Imagina't la teva botiga de barri. Si a la teva botiga de barri, de cop i volta, hi entrem 3.000 persones, aquesta botiga queda totalment col·lapsada, de manera que no es pot fer res, ningú es pot moure, la gent no pot comprar i el botiguer què es veu? Ni entrar ni sortir. Ni entrar ni sortir. Col·lapse. I el botiguer què passa? Al final diu, escolta, no us puc servir, haig de tancar. Justament és la paraula, no us puc servir. Per això és denegació de servei. Quan la web és molt interessant, quan la web té molta necessitat, entren tots els usuaris de cop, el sistema detecta que és un possible atac i el que fa és ràpidament et tira a terra la web, perquè aquests atacs es fan quan tu tens ganes de tirar una pàgina web d'algú. Estem parlant de webs que en aquests moments poden ser de gran interès per la població, webs del Departament de Salut, webs d'ajudes per les persones que han quedat sense feina. Sí. Estem parlant d'aquest tipus de webs, Justament aquesta web que és la d'ajudes a autònoms. D'acord. Ciberestafes en català. A veure, què està passant aquí amb la llengua? Avui et vinc a parlar d'una nova estafa, una estafa que s'anomena vishing. M'heu sentit a parlar moltes vegades del phishing. Phishing, sí. El phishing sí, el phishing el coneguem tots. Doncs el phishing és una estafa mixta. És una estafa que comença amb un phishing, tu reps un correu, reps un SMS, reps un WhatsApp, amb un link. Tu cliques i, aparentment, no passa res. El que realment està passant és que t'estan posant un troià a dintre del dispositiu, un troià bancari. És un troià que no crida l'atenció, no fa llumetes, no diu res, però està escoltant tota l'estona i està esperant que tu obris l'aplicació del banc per anar fotografiant i anar registrant totes les teves pulsacions de teclat. Tota aquesta informació s'envia a un servidor i una vegada la tenen els dolents, l'únic que fan és t'investiguen una mica la teva vida i a la que realment tinguin el teu número de telèfon et fan una trucada en la que, com bé saps, quan tu vols fer una transferència necessites uns còdics. I mitjançant enginyeria social, demostrant-te que te coneixen, demostrant-te que tenen accés al banc, que saben els saldos, que saben les comptes que tens, que saben els números de targeta que tenen, el que et fan és demanar-te aquests còdics de validació. I mentrestant, ells t'estan fent totes aquestes operacions per darrere i la compta del banc desapareix. A veure, d'entrada, Bruno, si algú et truca i et dona tota aquesta informació teva, et fa aquesta radiografia i, a més coincideix amb les teves dades, donar tots aquests codis, home, és d'una gran ingenuïtat. Quines tècniques han de fer servir perquè tu caiguis en aquesta trampa? Mira, sí, quan ens ve una víctima d'aquestes estafes, tu penses, home, però és que es veu molt clara. A tiro passat es veu molt clar. Però et seré molt sincer. Aviam, tu no ets la mateixa a les 9 del dematí que a les 11 del dematí, que a les 6, o que t'hagi passat alguna cosa. Hi ha una franja horària en què som més, diguem, més sensibles a poder ser víctimes? No, però malauradament busquen aquest forat de seguretat, ells van intentant, pensa que tenen molt de peix, d'aquí que es diuen aquestes tècniques de phishing, tiren a molta gent, però t'agafaran baix, en un moment baix, en un moment de debilitat i t'enganxaran. Un dels últims casos que vaig tenir, doncs a la persona se li acabava de morir una familiar de primer nivell, i va donar la casualitat que la van trucar a unes hores, quan aquesta persona estava en xoc. O sigui, com t'enganxin en una situació d'aquestes, és qui caus. Però és que, a més, aprofitant, quina malícia, aprofitant ja la mort d'un familiar. Anem al tema de la llengua, això que comentaves. A veure. El tema de la llengua. Com et deia, aquest tipus d'estafa és una part d'internet, però també hi ha una part de trucada. Aquesta trucada, fins ara, tots coneguem... Podem simular? La podem simular. Tu ens podries fer ara un exercici d'intent d'estafa? Sí, res, t'he trucat, t'he dit que sóc d'una... Gràcies, Ramon, gràcies, molt bé. Despenja.
Hola, què tal? Hola, què tal? Sí, digui'm, qui és? Soc la teva entitat bancària. Sí. T'estic dient, guaita, acabo de rebre ara mateix, veig que no podem donar-te per bona una compra de 1.600 euros, saps que tens un límit de 1.500, vull la teva confirmació d'aquesta compra d'aquest ordinador. Me la dones, sisplau, i tu què diràs? Oi, però si no m'he comprat cap ordinador? Què vols dir que no has comprat? Oi, això vol dir que t'estan estafant. Aviam, anem a mirar-ho bé. Tu ets la clienta que tens una tarja de color blau i tens una tarja de color or i tens una tarja de color no sé què i gastes tant i tant i tant? Sí. Molt bé, sóc la teva entitat bancària, val? Ara jo t'enviaré un còdic SMS que serà per cancel·lar. Tu l'únic que has de fer és donar-me aquest número i així jo ho cancel·laré. T'envio el còdic SMS i tu me dones aquest número. Aquest número que tu m'estàs enviant. Clar, perquè el que volem és cancel·lar-ho. Que volem cancel·lar-ho? Sí, però tu el missatge que reps no és el de cancel·lació, és el de validació de la compra. I el que fa aquesta gent és estan comprant productes d'alta tecnologia a pàgines web que llavors altres persones per darrere ho compren i ho revenen. Aquesta és la primera. L'altra, a la que veuen que hi caus, llavors ja et van començant a demanar moltes més coses, vale? Fins i tot, com que saps tantes coses i et veuen atabalat, guaita, ja t'ho gestiono bé, ja t'ho gestiono jo. Quin còdig tens tu de validació de transferències? Tu li dones la teva signatura i a partir d'aquí totes les transferències, com pots imaginar, iran cap allà. Ens podries orientar sobre preguntes, maneres d'actuar que ens poguessin fer reconèixer ja ràpidament que estem davant d'un estafador? La primera de totes, que no t'he acabat d'explicar, és molt important. Fins ara, totes aquestes estafes venien o en anglès o en un castellà xapurrero, val? Però ara no. Ara els estafadors et parlen en català. Per tant, li dones més confiança. Perquè tots sabíem que les estafes ens venien de fora, però és que ara mateix les estafes ens estan vinguent d'aquí. Què ens fa aixecar les alarmes, no? Primer de tot, quan ens truca una entitat bancària, jo no sé vosaltres, però a mi no me truquen mai de la vida, i quan jo truco hi estic molta estona per poder parlar amb ells. Doncs sempre que et truqui algú, escolta, no t'ho creguis. Stop, para, demanes número de telèfons, demanes el què, i llavors tu ja consultaràs amb la teva sucursal. I si no, comencem a fer visites, que és una cosa que fèiem abans i les coses funcionaven. Anem cap a la taula i ens ho vas explicant. Digues. Més coses. Mai de la vida un password. Mai de la vida has de donar un password. És que no hi ha cap entitat, no hi ha cap empresa que et digui el password el necessito apuntar-me'l. Dir, home, no, ell ja ho té, és la seva entitat, ja tenen altres sistemes de validació per poder-ho donar, no? Que no se'ns acudi donar un codi de cap tipus en cap, ni que sigui que hem comprat o que ens estan estafant aquell ordinador que nosaltres no teníem constància d'haver comprat. I sobretot, no només el tema de diners, sinó a mi el que em preocupa moltíssim és aquella estafa que sobretot va dirigida a la gent gran, que et truquen i et diuen que el teu fill ha tingut un accident, es fa passar per policia i perquè no entri... Mira, Carles Quilet. Aquesta és una típica estafa que va sortir el 2019 i ja és coneguda. Doncs, i perquè no entri a presó, et vindrà a buscar una persona un sobre amb 1.000, 2.000, 5.000, 20.000, els euros que siguin. Per tant, a les xarxes socials feu el favor de aturar aquesta sobreexposició. No feu fotos amb els pares, no feu fotos amb les famílies, no feu aquesta sobreexposició, perquè el que vosaltres penseu que és el vostre dia a dia, per gent que està necessitada de calés, la gent el que està veient és un objectiu. Impressionant el 30 minuts d'ahir en tot això de les dades i de com estem d'exposats a través de la telefonia de les xarxes. I de les xarxes. Sincerament, el vaig trobar molt light. El vaig trobar realment light. Van tocar el tema molt suau. Doncs perdona, si no l'arriben a tocar suau, jo ja no dormo tota la nit. Llavors, és justament una mica el tema aquest, que ningú parla de les víctimes de la tecnologia. Estem parlant de les estafes, me sembla molt bé, però escolta'm, tu, que estan fotent els calés d'una persona que, pobrot, deu tenir els seus 4 estalvis i que t'han volat la compte. Helena, digues. Preparant i al fil del que explica el nostre expert, parlant amb els Mossos d'Esquadra fa uns mesos per fer un reportatge, te'n recordes que hi van haver diversos jugadors del Barça que van entrar a robar a casa seva? Sí. Bé, el mosso em va fer veure una qüestió que no havia caigut en el compte, i és que la meitat d'aquests jugadors havien anunciat
en les seves xarxes socials les exquisiteces de la seva vivenda. Mireu, aquí tinc el menjador, aquí tinc el no sé què, tal. I allò és una magnífica informació pels cacos, que diuen, oh, mira, perfecte, ja no cal que fotem allà cap mena d'això. Aquí tenim allò, mira, aquí està el quadre de no sé què, aquí tenen el jarro chino i aquí el no sé quants. Es poden fer un retrat de les estances de la casa... No cal. O sí, la vanitat de cadascú és com és, no? Però, per exemple, aquell altre, això em sembla que un dia parlàvem tu i jo, aquell altre que explicava als seus amics i seguidors de Facebook doncs que sapigueu que me'n vaig de vacances aquest cap de setmana a Eivissa. I posava una foto del bitllet d'avió com un, no sé... Per demostrar-ho, que quedi ben demostrat. El món sencer I alhora que se n'anava. Que aquell cap de setmana casa seva estava buida. Perdona, tots en un moment o altre hem penjat la foto dels vols a punt de sortir i tal. O sigui, tots l'hem pifiat en un moment o altre. A mi el que em sap molt de greu, pel que deies ara, no? La gent gran, que clar, tu com saps si el que t'estan enviant, és a dir, el link aquest, que clar, tu no saps que davant del dubte no l'obris mai. No sobres res d'això. O sigui, no passa res, pots viure sense obrir aquell link, no ho facis. Efectivament. Un dels problemes que hi ha és com gestionem la informació. És això, anem pel carrer, estem al supermercat i anem contestant. No. Aviam, un clic és molt important. Doncs li hem de donar la importància que té. Doncs, escolta'm, busquem-nos una estona per gestionar els correus. Estiguem tranquil i ara gestiono els correus, ara gestiono els missatges. I si no ho veus clar, no toquis. Una de les coses que em rebenta és les víctimes que em trobo, totes diuen, és que tenia una veueta, em deia que no ho tenia que fer, és que ja ho veia venir. Doncs, hosti, fem cas en aquesta veueta que tenim i no siguem tan impulsius i no deixem que aquesta tecnologia ens marqui el ritme de les nostres vides. Hi ha algun... És a dir, què és un número estrany? Què és un Perquè número jo a estrany? vegades veig trucades i dic, això és un número estrany, no responc. Però jo m'ho dic a mi mateixa, però no sé si... Aquells que són molt llargs, no? Sense massa criteri. Què és per tu un número estrany? Aviam, si és un número desconegut, un número que tu no coneixes, poden ser números que te venen a través de tecnologia IP, que te venen aquests números superllargs, que te venen de centraletes, que sabeu que quan fan aquestes coses, tota aquesta gent que va amb centraletes digitals, que sapigueu que es hackegen i llavors tu entres dintre la centraleta i fas trucades fent veure que ets aquests. Això són números estranys, però hauries de fer una mica com fa la meva sogra, que el que fa és quan rep una trucada que ella no ha fet, és que no la despenja, perquè diu, que jo no he trucat, que jo no vull res, doncs no agafes i no despengis. I és això, si ens estan trucant aquests números tan raros, o ens estan trucant de l'estranger. A mi em trucaven d'Austràlia de fa uns dies, que dius, aviam, escolta'm, tu creus que a mi d'Austràlia m'ha de trucar algú? De dir, au, va, vinga. Espectadors que ens estan veient que em fan arribar a trucar preguntes per tu. I com podem saber que han entrat al nostre telèfon? Pregunta la Rosa Maria. Mireu, me sap molt de greu, però és que no és fàcil saber que t'han entrat a un telèfon. Això els forenses les passem molt canutes. O sigui, de veritat, saber que t'han entrat a un telèfon, hem de fer una autòpsia forense, a més hem d'analitzar les comunicacions, és un tema complicat. Però sí que hi ha uns indicis. Hi ha uns indicis que us podrien ajudar, que és, feu el favor de mirar les últimes sessions de les vostres xarxes. Mira l'última sessió d'Instagram, mira l'última sessió de Twitter, mira l'última sessió de Facebook. Mira't d'on t'has connectat. Perquè si resulta que s'ha connectat un Android GS55 i tu tens un iPhone, mussol, vol dir que s'està connectant algú que no toca. O si tu estàs visquent a Cornellà i resulta que s'estan connectant des de Figueres, malament rai. Doncs això és una cosa que no monitoritzem i l'hauríem de fer, que és mirar les nostres últimes sessions, és on ens connectem, no? I així sabrem el què. I també és aquesta veueta que et diu, aviam, aquesta persona sap alguna cosa que jo només l'he dita per aquest mitjà. Doncs això ja t'ha de fer arronsar una miqueta el nas. Però és molt difícil, perquè a vegades et poden, per ficar-te també mètodes d'espionatge, fins i tot amb els mòbils, et poden fer arribar aquests links, imagina't que t'envien del Ministeri d'Hisenda. Clar, si t'arriben SMS amb noms, diguem-ne, d'entitats governamentals i tal, és molt difícil. Molt difícil, però per això tenim aquí el Bruno Pérez, perquè setmanalment ens vagi... Ja pots acabar, no t'he tallat, però vull dir que ens vagis acompanyant en tot aquest laberint dels estafadors. Al contrari, és que justament
pensa que els dolents tenen un calendari de fires i festes, perquè m'entengui, i saben, quan ve la campanya de la renta, t'atacaran per la renta. Ara que vindrà el Black Friday, ja us podeu preparar. Bueno, ara avui estaven atacant amb el dia del soltero, que és el dia del solter és el dia 11. Per què em mires a mi? No, jo no et miro tu. Dic, el dia del solter, el dia 11... Em pots mirar a mi, no et preocupis. Doncs el dia del solter atacaran per aquí. Doncs tenen el calendari i van ajustant-ho per enganyar-te. Doncs escolta, anirem parlant d'aquestes efemèridis, perquè en relació amb aquestes efemèridis també hi ha molta estafa. Gràcies, Bruno. Senyora Molina.